Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Aquí estem en aquest matí de divendres. Avui també temps per parlar de cultura. Si ahir us proposàvem anar a veure el proper dilluns el muntatge Figarreres, realment molt, molt interessant, a través d'un grup de teatre gallec, avui us proposem aturar-nos en un espectacle que podrem veure a partir d'aquest divendres setmanalment al Mercat Central. Un espectacle familiar titulat La vella Quaresma als mercats, que impulsen d'una banda la companyia genovesa Narratives Teatrals i d'una altra l'associació Histrionis Teatre. I avui ens acompanya el director artístic de Genovesa i d'aquest muntatge, que és el Joan Rioner. Joan, molt bon dia. Molt bon dia, Ricard. S'ha acabat el carnaval, comença la Quaresma. A partir d'aquest divendres ens proposeu aquesta vella Quaresma. Exactament de què va això? Correcte, mira, doncs a partir d'aquest divendres, totes les sessions, menys la d'aquest divendres, dia 4, seran el dissabte i al Mercat Central de Tarragona, al Mercat, al Passa Corsini, dins del mercat o fora, això encara ens ho han de dir. Suposo que estan pendents de si hi ha algun canvi, alguna evolució amb el tema pandèmic, però tradicionalment els altres anys s'havia fet dintre. Però ens van proposar d'iniciar el divendres al Mercat de Torreforta, és un espai magnífic en el que jo particularment ja he estat explicant històries, explicant contes a través de la Biblioteca Pepita Ferrer, i un ambient genial, és un mercat més petitet, és clar, però amb molt bon ambient, i quan ens vam proposar doncs no vam dubtar, vam dir, és clar, sí, anem el divendres a fer aquesta mena d'estrena. Un espectacle, ben bé un espectacle tampoc és l'acció d'arrencar la cama a la vella Quaresma, que se repeteix durant 7 dies. Recordeu que la vella Quaresma és una dona amb 7 cames i amb faldilla, i li arrenquem una cada 7 dies fins que arriba la primavera. Doncs començarem al Mercat de Torreforta. És a dir, avui es comença el Mercat de Torreforta, avui, aquesta tarda. Aquesta tarda. I a partir de la setmana que ve, cada dissabte, matí i migdia? A les 6 de la tarda. A les 6 de la tarda, sempre seran a les 6 de la tarda. Sí, sí. Els dissabtes al Mercat Central, a la plaça Corsini. Correcte. I aleshores què feu, Genovesa i Histrionis Teatre? Doncs mira, doncs a mi ja fa molts anys que des del Mercat i des de l'Ajuntament, bueno, fa molts anys tampoc fa tants, farà 4 anys em van proposar això de fer aquesta acció d'arrencar la cama, però d'una manera una mica divertida, d'una manera teatralitzada. És una acció breu, de 10-15 minuts. I el que farem és arrencar la cama i que el públic s'ho passi bé. Novament, comptarem amb la col·laboració de diversos convidats, que segons ens han fet arribar sereu mitjans de comunicació, i en col·laboració o de la mà també del grup de teatre tarragoní dels Histrionis, que ja és el tercer any que ho fan, doncs ells són els que posen els actors, hi posen tota la presència, posen tota l'activitat física i visual i posen la veu en aquesta acció, i jo senzillament sóc el que ha fet el guió i el que intenta posar ordre en aquesta bogeria divertida d'arrencar una cama cada setmana. Sí, perquè les 7 cames de la vella Quaresma representen, si no m'equivoco, clar, les 7 setmanes que van des del final del Carnaval, no? Fins exacte. A l'arribada, fins a la Pasqua. Sí, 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 no? Sí, sí. Aquest és el període de portar-se bé, que tradicionalment sempre ens han convidat. Però aquest és el missatge que traslladeu des de l'espectacle, això de portar-se bé? El missatge és una mica gamberro, perquè l'acció crec que ve molt enllaçada amb el context del Carnaval. És un personatge total. Aquesta vella Quaresma ve de la mitologia tradicional o de la tradició catalana, bàsicament, i és un personatge molt, molt gamberro i molt divertit. La tradició supera una vegada més a tota la capacitat d'imaginació i ens proposa aquesta activitat tan divertida d'arrencar un cop a la setmana aquesta cama en aquest personatge fins que se'n queda sense. Quan se'n queda sense, bueno, això del bon temps ja fa de mal dir, perquè sembla que ja fa molts mesos que estem a la primavera, però arribarà, si més no, la primavera de calendari que tradicionalment que associava més doncs, al bon temps. Clar, el canvi climàtic no us hauria d'afectar, malgrat que en la realitat, no, en la realitat quotidiana sí que afecta. És lamentable, però la cosa doncs, ara mateix sembla que està així. Òbviament, doncs, és un motiu ja d'alegria de quan arriba la primavera, que s'allarga el dia, que tothom té encara més ganes
de sortir al carrer i després d'haver passat per aquestes setmanes de portar-se bé. Mm. Aquesta és la quarta edició de la representació, és a dir, el quart any. El guió sempre és el mateix o hi ha petites modificacions, Joan? El guió l'anem renovant cada any. En funció de què? De quins criteris? En funció del meu criteri, del que em ve de gust escriure, del que em ve de gust posar i de la coneixença que tinc amb els actors, perquè és el tercer any, com hem dit, que ho fem amb els histrionis, ara ja els coneixo millor, tot i que havíem fet alguna col·laboració amb eix anterior, i sé quina és la característica d'aquesta companyia, que també és una mica gamberra. Però veja, resumint una mica, arrencar cames a la vella Quaresma és una cosa tradicional i que no fa mal. Mm-hmm. Que a la vella Quaresma, que s'arrenca una cama, de vegades d'una manera una mica divertida, però hem de tenir present que és un personatge de ficció i que no se li fa mal. Tot i que aquest any, i ja avanço com a novetat, ja que estem a punt d'estrenar això, no només coneixerem o tornarem a rebre la visita de la vella Quaresma i de dos presentadors, sinó que comptarem amb la col·laboració de la mare de la vella Quaresma i de la vella Quaresma quan era nena, perquè la vella Quaresma també va ser nena. I ens venia molt de gust conèixer-la. Per això, què vol dir? Que són dos personatges que s'afegiran a l'espectacle? Sí, tindrem la sort de conèixer en primícia, de fer un viatge en el temps, per conèixer a la vella Quaresma quan era nena, que també tenia set cames. Deies abans, parlaves dels actors i de les actrius del grup d'histrionis. Adaptes d'alguna manera doncs, el guió en funció dels perfils d'aquests actors, que per cert són tots molt joves, no? Hi ha l'Arnau Fa. L'Arnau Fa, que aquest any no aquest pot any col·laborar no? Per feines personals, però hi ha tota la colla. Està la Núria, està la Laia, està l'Oriol, està el Jorge, etcètera, etcètera. Està la Vanessa, també. I bé, doncs al llarg d'aquests anys sí que és veritat, l'any passat va ser un any estrany perquè es va haver de gravar tot per vídeo i cada setmana es va anar emetent aquesta arrencada en directe. Bueno, que no era en directe perquè s'havia gravat tot abans, però l'any passat sí que els set gags o les set accions van ser totes així diferents. Eren una miqueta més curtes perquè era per un vídeo i fa dos anys, que va ser la primera vegada que ho vam fer amb els histrionis, només vam poder arrencar, si no m'equivoco, dues cames. Perquè després ja va venir el confinament. Ens va arribar la pandèmia. I el primer any el vaig fer jo sol. I tu sol? Jo aquest any Joan Rioner ell mateix. Vaig fer el guió, vaig fer la direcció, que m'ho vaig dirigir a mi mateix i no va haver pas cap problema en aquest sentit. Aquest és l'avantatge de quan te diriges a tu mateix, que no hi ha massa problemes. I cada setmana s'anava jo mateix arrencant a la cama. Però sí que em vaig donar compte que calia dinamitzar una miqueta millor o una miqueta més, perquè era una miqueta així esgotador que cada setmana la mateixa persona arrenqui una cama i és quan se'm va ocórrer fer la proposta en els del mercat, els va semblar molt bé de que fos un grup jove amb més ventall d'actors per anar canviant cares els qui ho fessin cada setmana. I això de treballar amb un altre col·lectiu, com en aquest cas histrionis? Molt fàcil i divertit, que ho posen fàcil, que estan super rodats, són encantadors, tenen vitalitat, que tenen aquella força la que de vegades jo ja no hi arribo i els miro molt i intervinc poc perquè ja estan rodats i perquè tenen bones idees. Gairebé van sols, podríem dir, a partir del guió que ha escrit el Joan Rioner. Escolta, Joan, i la figura qui l'ha fet? Qui l'ha dissenyat? La figura va ser dissenyada per l'Edu Polo, un il·lustrador tarragoní. És de grans dimensions, i la figura és la que presideix el fons sempre d'aquesta acció. Amb una diferència que cada setmana té una cama menys. Clar, jo ara t'anava a preguntar, i què feu o què es fan amb les cames que van desapareixent? Forma part del misteri de l'espectacle? Aquest és un dels misteris que intentarem resoldre aquest any, que ho intentarem, perquè ja avanço que també que tindrem la visita d'un arqueòleg tarragoní molt prestigiós, que tothom coneix i és molt mediàtic, que cada setmana és un senyor amb bigoti i amb barret de safari, que cada setmana ens vindrà a donar explicacions històriques sobre el fenomen d'això de la vella Quaresma i intentarem resoldre què passa amb aquestes cames, però si bé és cert, cada any com per art de màgia, jo me les trobo dins d'una capaceta que estan en uns baixos del mercat. No se'n van a parar durant aquelles set setmanes, però cada any veig que reapareixen dins d'una capseta.
Molt bé. Escolta, anem acabant. Aquest és un espectacle bàsicament per nens o no, o per adults, o s'ho passaran bé tots? Crec que s'ho passarà bé tothom i aquest és un dels nostres objectius, no? Els espectacles infantils ja no són infantils, sinó va ser una escola, no? És en aquest sentit, són per tota la família. I aquest és un fenomen comú des de fa molts anys, que fas un espectacle familiar i et trobes que hi ha més adults que no canalla. Que poso un exemple. Hi ha un nen que ve amb la mare, que ve amb el nòvio, s'han separat, el pare està a segona fila amb l'altra nòvia, que hi ha l'àvia, que hi ha la sogra, que hi ha la tieta. Sovint et trobes que hi ha més públic adult que no públic infantil. I per mi és molt important que tothom s'ho passi bé. I és espectacle de carrer, en la mesura del possible. Quan dic de carrer, vull dir, en la mesura del possible es pot fer a l'exterior. Sí. Tot i que els darrers anys sempre s'ha fet en el recinte interior, suposo que perquè estigui més ben emmarcat dins d'un espai concret. I bé, ja el dissabte a la tarda, com tots sabem, el mercat està bastant tranquil i s'hi pot posar força gent. Ara ja no hi ha restriccions, però això que suposo que serà dins del mercat. Molt bé, perfecte. Doncs recordem que l'espectacle de la vella Quaresma aquí a Tarragona arriba aquest divendres, que comença el mercat de Torreforta amb la col·laboració de la Biblioteca Pepita Ferrer de Torreforta, i que a partir de la setmana que ve es podrà veure, anirem traient les diferents cames de la vella Quaresma cada dissabte també a partir de les 6 de la tarda al mercat central de la plaça Corsiner. Joan Rioner, moltes gràcies. A vosaltres. Que vagi molt bé totes aquestes sorpreses i disbauxa i en temps de Quaresma, malgrat les restriccions que indiquen la tradició. Aquí estem per trencar-les, no? Això mateix, aquest és l'objectiu. Molt bé, Joan Riuré, moltes gràcies. Avui el convidat aquest matí de divendres, pensant ja en el cap de setmana. Avui el convidat del Bon Dia Tarragona.